Senyores i senyors, bona vesprada de nou. Fa 9 mesos, des de l'última vegada que ens vam veure en esta mateixa sala, celebràvem en aquell moment el concert de Nadal i s'acomiadaren de vostès desitjant-los i desitjant-nos un feliç any 2020. Les coses no han eixit exactament com ningú imaginava, però avui estem ací, de nou, per tal de demostrar que la cultura no només és segura en moments com aquest, sinó que és completament necessària per al desenvolupament de qualsevol societat lliure i democràtica. I quina millor manera de demostrar-ho i celebrar-ho que amb la música dels nostres autors. Per això, benvingudes i benvinguts a este concert que s'emmarca dins del programa Excel·lent, l'antic Retrobem la nostra música, patrocinat per la Diputació de València. Abans de continuar, els recordem que durant tot el concert han de respectar les distàncies de seguretat i portar posades les seues mascaretes. I ara sí, les obres que anem a tocar en este concert són El pasdoble Enrique Ponce, de José Juan Porlán, Chantada, de Raúl Martín Miñerola, La ruta del Cid, de David Rivas Domínguez, i per a finalitzar, La marxa cristiana a la cruzada, de Francisco José García García. Demanem la presència a l'escenari del nostre director, en Vicent Rioja Torres.